La reurbanització dels jardins de les Voltes d'en Cirés al barri del Raval està pràcticament enllestida. Les obres busquen convertir aquesta zona en un espai més freqüentat pel veïnat. Per això els nous jardins han tingut molt en compte els infants, les famílies i la gent gran. Hi ha més presència de bancs distribuïts per tots els jardins, així com més zones de jocs infantils. S'han eliminat els racons i s'ha apostat per crear un espai on tot sigui visible. La reurbanització dels jardins ha estat fruit de la col·laboració dels tècnics municipals amb les entitats i veïns de la zona i ha tingut un pressupost d'1.100.000 euros finançats amb el Pla de Barris del Raval Sud. La inauguració està prevista per dilluns vinent a la tarda amb una xocolatada popular.